Fa 48 anys que Cardedeu es celebra la Diada de Sant Jordi amb parades de llibres i roses. Les primeres, la floristeria Parera i paperots. Quan ens posàvem una paradeta, el Parera amb les flors i paperots amb els llibres, això va durar potser uns 10 anys, esclar, anàvem fent un circuit del poble, que clar, els canvis han sigut considerables. Jo, se'm va venir la vena del Sant Jordi, quan potser tenia 17 o 18 anys, que anava a Granollers, que feia un batxillerat d'aquella època nocturn, que per un Sant Jordi me'n vaig anar a la Porxada. I em vaig quedar flipant veure aquell Sant Jordi que passava a Granollers i per què en el meu poble no pot passar això. En 48 anys, Cardedeu i la societat ha evolucionat molt, però segueix regalant rosa vermella per Sant Jordi? La gran majoria sí. Llavors hi ha gent que li encanten els colors, la blanca surt bastant, la groga també, i després hi ha la blava que també els agrada, i aquest any ha sortit una que, bueno, a mi personalment no m'agrada, ho sento, però que es ven. Ara us l'ensenyo, ja ho veureu. Mira, per exemple aquesta, veieu? L'hem batejat com a rosa unicorn, perquè a les nenes els encanten. És molt artificial. O sigui, la rosa en si és maca, perquè és una rosa blanca de qualitat superbona, però clar, el tenyit amb esprai i la purpurina doncs, fa que bueno, sigui bastant artificial. Però bueno, hi ha gent que li agrada, per tant, cap problema. Per Sant Jordi es venen molts llibres, però les llibreries estan plenes de novetats durant tot l'any. Els i les llibreteres de Cardedeu ens recomanen els llibres que podeu trobar més enllà del 23 d'abril. Hi ha hagut un llibre que, mira, precisament el tenem aquí, que és el del Carles Guinart, que és un bon client i bon amic, que es diu Els papers de Barcino, que és una novel·la històrica, que la veritat que està molt bé, és molt divertida i val la pena, com a fer poble. Mira, jo aquest any ho tinc bastant clar, Sí. Tenim el Xavier Bosch, per mi el podi, jo entenc que pot ser Xavier Bosch, Gemma Ruiz, i Les calces al sol, que no estava inicialment en allò, ha anat pujant molt i molt i molt i molt, i de fet nosaltres el recomanem molt perquè és un llibre que ens agrada molt, vam conèixer la Resina en els vermuts, i jo crec que pot ser que estigui en el podi. Novel·la negra. Novel·la negra, nòrdica, brutal, de lectura de cap de setmana. De lectura de cap de setmana. Està molt, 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 molt bé. I llavors, malgrat la tele, que a vegades fa mal, tota la saga del Porta, de Crims, enganxa molt. I una cosa que estem apostant molt fort a paperots, o volem intentar, és el tema del còmic. No els nens necessàriament han de llegir històries. La imatge és molt important. Una manera que un nano comenci a llegir, sigui el que sigui, ni que sigui la recepta o el manual d'un llibre d'instruccions d'una màquina. El manga va molt bé. Com que tenim una temàtica molt diferent, el que sí que està tenint molt èxit que ens esperàvem és el nou d'en Ricard Gintjaume, juntament amb el museu, el de Cardedeu Oficis i Comerços, que l'any passat va treure el Cardedeu Desaparegut, i a més com que han fet la presentació avui, doncs molta gent ja està venint a buscar-lo directament. Una recomanació meva seria el també local d'en Dani Rangil, de Mitologia, que el va treure fa poc, relativament, i ha agradat molt, ja van per la cinquena edició, l'ha il·lustrat juntament amb la Laia Valdavé i és molt, ha fet un bon recull, en Dani. Els adolescents, els youtubers, instagramers i això, i després típic novel·la negra seguríssim i romàntica també, sí. Per Sant Jordi, a banda de parades de llibres i roses al centre de Cardedeu i a diferents punts com el barri de l'Estalvi, diumenge per la tarda, Cardedeu per tothom celebrava la Tèxtil Rase el tercer recital de poemes, un acte presentat per Cecília Martí, presidenta de l'associació Cardedeu per a tothom, on una vintena de veïns i veïnes van recitar poemes de propis i d'autors coneguts com Antonio Machado o Gabriel Celaya. El recital va acabar amb una actuació a càrrec de Vanessa Fernández i Marc Felipe, que van interpretar La Rosa de la Déu de Joan Manuel Serrat. Venim.